Hola, bon dia. Com esteu? Ja portem 2 setmanes i no sabem el que durarà tot això. 2 setmanes més, segur. Així que anem fent-nos la idea que hem de canviar els hàbits, hem de canviar les maneres de fer les coses i hem d'aprofitar al màxim el temps. Recordeu que jo em connectaré cada dia a l'hora de classe perquè com a mínim mantinguem aquest hàbit d'anar a classe, encara que sigui diferent, no ens hem d'alçar, no ens hem de vestir i de caminar mitja hora per arribar al centre o 10 minuts o el que siga, sinó que simplement ens hem d'alçar, ens hem de dutxar, hem d'estar preparats per a fer la classe i posar-nos davant de la càmera i començar la classe. I això és tot el que heu de fer. Els altres companys del centre sé que també estan intentant tindre accés a alguna plataforma per a poder oferir-vos les classes a través de videoconferència. Yolanda i Cristina sembla que tenen ja la de Zoom. José encara no té cap plataforma, segueix en la plataforma de Moodle, ell ja vos anirà donant les indicacions que vos haja de donar, però sí que heu de tenir en compte que els professors estan buscant també un altre sistema. Jo també tinc ja un altre sistema per a comunicar-me amb vosaltres. Si ens fallarà el de Hangouts Meet que hem estat utilitzant estos dies, tinc una sala que m'ha facilitat la Generalitat per a poder fer classes. La resta dels professors també tenen accés a aquesta sala, jo ja la tinc, ells tardarà un dia, 2 dies, 3 dies, a mi m'ha tardat 3 dies en concedir-me-la. El dissabte me la van donar, però en fi, de moment anem a mantenir la que teníem i si tinguem algun problema se'n passem a l'altra. Haureu de descarregar-vos una altra aplicació en el mòbil, però podem seguir funcionant igual. Però vull dir-vos una cosa abans que s'acabi el vídeo, per favor, és molt important, aprofiteu el temps. Mireu, els professors som importants, l'ensenyament cara a cara, l'ensenyament presencial és molt important, però quan passe tot això, segurament moltes coses hauran canviat, perquè res serà igual, ni l'economia, ni l'ensenyament, ni la política, ni l'educació, res serà igual. Haurem estat 40 dies, o qui sap si estarem més dies encara, habituant-nos a una manera diferent de comunicar-nos a través de les xarxes socials, a través dels vídeos, a través de les videoconferències, etc. Hauran canviat moltes coses, moltes empreses estaran molt mal. Coses que abans ens portaven valor van a deixar de tindre valor. La gent no comprarà el que estava comprant. Van a canviar moltes coses. Per tant, aprofiteu el temps. Anem a aconseguir treure el graduat escolar en secundària, però si podeu també mireu la millor universitat avui en dia, és gratuïta. Hi ha coses de pagament, evidentment, però la millor universitat avui en dia és gratuïta. És YouTube. En YouTube podeu trobar qualsevol cosa. Hi ha molta gent oferint cursos gratuïts, oferint formació gratuïta, que podeu accedir, podeu aprendre moltes coses. Evidentment, l'objectiu és treure el grau escolar en secundària, però cadascú pot anar ja pensant quin és el projecte de la seva vida, quina és la seva missió, què és el que vol fer de la seva vida. I això era tot el que volia dir-vos avui. Ens veiem en classe. Fins ara.